aquesta capsa procedent de la Biblioteca Nacional de Catalunya han arribat a Figueres 14 cartes manuscrites per Narcís Monturiol. Es mostraran públicament per primera vegada al Museu de l'Empordà de Figueres i seran un dels atractius de l'exposició Narcís Monturiol, una veu entre utopia i realitat. S'inaugura el dissabte 21 de novembre. Cartes que expressen emocions adreçades a la seva família i que ens permeten descobrir moltes interioritats de la vida de l'inventor. Bé, del lot de cartes que va comprar la Biblioteca de Catalunya, que n'hi havia un centenar pràcticament, doncs n'hem escollit unes 14, perquè són les que d'alguna manera hi hem trobat fragments o molt concrets sobre la seva relació amb la família o alhora també fragments que veiem com ell va explicant doncs, bueno, tot el procés de l'Ictineu, no a nivell tècnic, sinó a nivell d'alguna manera emocional o sentimental, no? Com li van les coses, com se sent quan realment la societat es dissol i ja no hi poden fer-hi res més, i llavors ell té un moment molt abatut en què diu no sé si poder tornar a remuntar, no sé si tota la vida invertida en això, doncs què passarà perquè la societat doncs, no, o perquè el govern de l'Estat no ha recolzat el nostre projecte. L'eix central d'aquesta exposició, que ocuparà la primera planta del museu, seran les locucions extretes d'aquestes cartes i d'altres documents en veu de l'actor Pere Ponce. Bé, la troballa d'aquestes cartes realment va ser com especialment oportuna perquè van ingressar a la Biblioteca de Catalunya el gener d'aquest mateix any quan nosaltres ja estàvem començant a donar voltes doncs, a aquest projecte d'exposició i quin acreament li donaríem. Acceptava que Figueres des de sempre havia tingut clar que l'exposició l'orientaríem a la faceta política, social i personal del senyor Monturiol, o sigui, el personatge a part del tema de l'inventor de l'Ictineu del submarí, que això és el que centra doncs, l'exposició del Marítim, del Museu Marítim de Barcelona. Al fer aquesta exposició doncs, conjunta, sempre ja quedava clar que Figueres tractaríem la part més històrica del personatge. Llavors, clar, el fet de trobar les cartes amb uns continguts que no havien estat mai fet servir ni per redactar els textos ni per anàlisis d'historiadors precedents a nosaltres o el que sigui, doncs, va ser el que ens va donar doncs, el punt d'inflexió de dir, estaria molt bé muntar l'exposició a partir d'escoltar la pròpia veu de Narcís Monturiol, o sigui, saber ell com explicava els fets. Aquesta exposició al Museu Figuerenc forma part dels actes del 150è aniversari de l'abarament de l'Ictineu i es complementa amb la que es podrà veure al Museu Marítim de Barcelona, titulada Immersió, la conquesta del fons del mar.